els resultats de les eleccions al Parlament han fet que a hores d'ara només siguin dos els diputats de la comarca del Bages, els que estaven situats més amunt a les seves respectives llistes. Adriana Delgado, per Esquerra Republicana, i Antonio Espinosa, per Ciutadans, mantenen l'escó que ja tenien la passada legislatura. Però el Bages perd dos diputats, que correspondrien a les places que tenien David Bombaí i Anna Gabriel. Nosaltres el que creiem és que els resultats el que indiquen és que ha guanyat la independència, que el bloc del 155 no ha aconseguit la victòria. El PP és residual, que és el que ha portat sobretot aquesta situació, i crec que doncs, també hauran de fer un pensament, i que com que la independència ha guanyat, el que hem de fer és sumar i tirar endavant amb les nostres polítiques socials, amb implementar la república, i també com a Esquerra seguir treballant per l'hegemonia, seguir treballant per anar ampliant la nostra base social. Bueno, doncs això ja es veurà, però en tot cas el que sí que puc dir és que sigui des del govern, sigui des de l'oposició, farem jo crec que un gran esforç perquè Catalunya tiri endavant i perquè la ciutadania i les persones a Catalunya millorin la seva situació. Aquest és el repte de Ciutadans i aquest és el repte meu particularment. L'alcalde de Solsona, David Rodríguez, es queda a les portes del Parlament, ja que ocupava la sisena plaça per Lleida i el seu partit ha aconseguit 5 escons per aquella demarcació. Malgrat això, no és descartable la seva entrada, entre altres coses perquè el primer d'aquests escons correspon a Meritxell Serret, que es troba a Brussel·les. Al Bages, les forces separatistes s'imposen a 27 dels 30 pobles, sent Junts per Catalunya la principal en la majoria dels casos. A les altres poblacions, al Pont de Vilomara, Sant Joan i Castellgalí, la candidatura més votada ha estat Ciutadans. Destaca el fet que dues d'aquestes van estar especialment afectades per les càrregues policials el passat 1 d'octubre. Tot i això, a gairebé tot el Bages, excepte el Pont de Vilomara, la suma dels vots pro-independència guanya a la del bloc unionista. El solsonès Junts per Catalunya s'ha imposat a 14 de les 15 poblacions. Només a Pinell de Solsonès ha pogut guanyar Esquerra Republicana. En qualsevol cas, la majoria de vot independentista és clara, malgrat Ciutadans gairebé ha doblat el nombre de vots. Al Moianès, la victòria de Junts per Catalunya ha estat total.